que se superi el valor mitjà diari, que és de 50 micrograms metre cúbic, una concentració, i aquest valor mitjà diari no és que no se pugui superar, no és que no es pugui superar, sinó que no es pot superar més de 35 vegades l'any. Doncs les partícules de PM10 són unes partícules que tenen un diàmetre inferior a 10 micres. Una micra és la mil·lèsima part d'un mil·límetre. Que el problema és que portem molts dies amb una situació meteorològica amb unes pressions molt altes. Pressions molt altes, doncs, vol dir que l'aire, doncs, convectivament fa així i, per tant, ens cau, diguéssim, i no afavoreix que els contaminants es puguin dispersar, que seria la situació contrària. Si tinguéssim una depressió o una borrasca en el nostre, aquí on estem, els contaminants farien així i es dispersarien. En aquest cas no. Hi ha situació de subsidència i per tant és com si els aixaféssim contra la superfície i se'ns queden aquí i per això no es dispersen. Per exemple, avisar la policia local. I a partir de la policia local faria uns avisos, per exemple, a escoles, a centres d'esport, al CAP, algun tipus de centre mèdic, amb diversos objectius. Que aquests objectius serien, doncs, per exemple, el fet d'avisar les instal·lacions esportives, doncs és perquè les instal·lacions facin una recomanació de que s'intenti no fer esport a l'aire lliure en aquest moment, no? En el cas d'avisar, per exemple, al centre, als hospitals, doncs seria els hospitals o el CAP o etcètera, seria dir-los ull que potser vindrà més gent de la normal a fer consultes per algun tema relacionat amb malalties respiratòries, no? Amb asma, potser hi haurà més casos d'asma aquests dies, potser la gent gran, sobretot, o nens amb algun tipus de patologia es veuran més afectats, com a mínim pel fet de fer una consulta sobre aquest tema. I per tant els avisos, doncs, estan dirigits a diversos objectius diferents. Per exemple, per a mobilitat, és a dir, el primer consell seria per evitar que això s'agreugi, que no només dependrà del que faci la població, perquè també que depèn de la situació meteorològica que hi ha actualment, que precisament per això s'estan donant aquests nivells. Però consells en aquest sentit seria, doncs, promocionar o que tothom actuï fent mobilitat activa, que vol dir caminant, en bicicleta, però que no utilitzem mètodes de transport, sobretot vehicle privat, que fem mobilitat amb transport públic, si pot ser. I consells de salut, doncs, seríem els que hem dit abans. Les persones que són sensibles pel tema, perquè pel motiu de que tenen algun tipus de patologia respiratòria, doncs han d'anar més en compte, han d'extremar la precaució, sobretot no fer esport a l'aire lliure. Això pot afectar a tothom, però evidentment aquell que està més propens a patir algun tipus de crisi, asma, etc., doncs serà més propens aquests dies. Els nens petits, sobretot, i la gent gran.